Oh, Europa, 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 un cel estrellat de joies antigues. Oh, Europa, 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 jardí emmirallat de nova florida. Oh, Europa, la vella il·lusió de terres amigues. Ja està. Bé, ara veurem les diapositives que van fer la família d'Olofeu i el senyor Miquel, Ai, ex, quina fortor que feien. Passi-la, senyor Miquel, que em venen ganes de vomitar. Des que està embarassada que li fa fàstic el formatge. A mi encara me'n queda un de bola sencer. ¡Qué maravilla! Mira, Héctor, ¿no son preciosos? Sí, mamà, és precioso. Se'n van portar 4 quilos de patatones per regalar. Són bulbos, no patatones. Bulbes, patatones, tant li fot. Mig Barcelona està infestat. Quin bon any que era Boy Scout! Sí, rieu. Si jo fos president de la Generalitat de Catalunya... Què faries? Prohibiria tots els cotxes i totes les motos. Sí, tots menys els oficials, suposo, no? El grau de civisme d'un país es pot mesurar pel nombre de bicicletes que hi ha circulant pels seus carrers. Vols dir? Sí, senyor. Sí, senyor. Aquí, si circuléssim en bicicleta, no hi hauria contaminació, no hi hauria embussos, no hi hauria accidents, per exemple. Però que no veus que allò és com el palmell de la Mai, que aquí tot puja i baixa? A la mamà mateixa... No me llames mamá. A l'Òscar mateix, el fas pujar de la plaça Catalunya a la plaça Sant Lleí i quan arriba ja el pots ingressar a la UBI. Es que esto no es Holanda. Això sí que és Holanda. Holandesos, tulipans i entremig de molins de vent, vaques de la bona llet, terra plana dins de la mar, noies a l'aparador, bicicletes amunt i avall. Amsterdam té un port famós i uns canals molt importants. Ara sona el carrusel, queden provos a d'emplàs. Tot és molt clàssic i tot és modern, la Philips Company marxa a tot gas. El comerç de diamants, sent l'orella de Van Gogh, futbolistes i pintors, i uns formatges encerats, trajo típic i uns esclops, gasta l'holandès errant. Rubens. Rembrandt. Sí, això mateix. I això és un Rembrandt millorat. De què riuen? Oh, rei, dic que la teva presència millorava les coses. I això fa riure? Benito Soriano, por favor. No, pero yo pregunto... Oiga. No entiende nada esta gente. Benito Soriano. Ai... Aquí tenim un dels quadres més importants de Rembrandt, la Ronda de nit, que Rembrandt va pintar l'any 1642. Per ordre del senyor aquest del mig, aquest de la franja vermella, que em sembla que es deia Capità Coc. Bé, és igual. En fi, el que és més interessant d'aquest quadre és veure com aquí Rembrandt trenca molt amb el concepte simètric i rígid de la pintura i es comença a obsessionar pel tractament de la llum, com després van fer els impressionistes. Este quedaría muy elegante en un despacho de abogados o en una notaría. Sí, perquè, mira... Home, que no està simètric. Clar, no és simètric. Mira. Ostres, Vicent! Què?
Ostres! Tot el camp és un clam. Som la gent blaugrana. Visca el Barça! Visca! Que no te importa que me... aquí una? Sí, somos de Palamos. Tú has jugado en Palamos, pero también somos del Barça. Sí. Palamos, muy buen equipo. Y mi hijo ha jugado en el infantil de Palamos, ¿sabes, Cuban? Palamos infantil, buen equipo. Home, no l'atabalis més, home. Me'n firmes un? Mire, por favor, soy la de antes. Benito Soriano. Oy, please, usted mismo. Wat is er? Teléfono, yo... Hallo? Dit telefoonnummer is geweldig. Het eerste nummer is 456 5656. No, es que no... The telephone number has been changed. The correct number is 456 5656. Thank you. Fixeu-vos-hi en el coll, en les puntes de coixí. Quina filigrana. Si us hi acosteu veureu que les pinzellades, en canvi, són gruixudes. És veritat, Sí, són d'una textura... Hosti, és com si veritat, no- és genial, eh? Sí. Ei, què fan vostès? Deixa'm estar a mi, Meritxell, per Sí, favor. un moment, te trobo frases holandeses. Waar kan ik aan Stommerij vinden? Què passa? Què passa? No, que m'estan a punt de detenir, tu. Per què? Per amor a l'art. Perquè ha tocat el quadre i parla en holandès, no els entenc de res. Espereu-vos un moment. Hoe laat is het? O ik voel me No niet t'esforcis. No, jo no penso dir res ni contestar cap pregunta si no és en català, eh? No ho facis més complicat. Escolta, el català és una llengua admesa al Parlament Europeu, tots aquí no els drets, eh? A veure, vostè, senyoreta, 16 jutges d'un jutjat menys el fet que d'un paisat. Doncs jo no la pega vostè. Un moment. Maar no ajudes. Wat is er gebeurd? Nou, deze... Hé, je bent Ronald Koeman. Ja, dat klopt, maar wat is er gebeurd? Nou, deze Turkse meneer heeft het schilderij aangeraakt. Turco? Tu amigos turco? Sí, soy turco y tengo la patera aquí aparcada en el canal. És català, és de Gavà. Acabá, conozco. Buen equipo. ¿Por qué has tocado el cuadro? Ha sido culpa mía, se lo he dicho. Es que Sin querer, ha eh? sido sin querer, lo Kunt u bij siento. laten omdat wat hier het probleem is? Want bewust doet hij het niet. Zijn er kennissen van u? Of? Ja, natuurlijk. Nou, laten we het hierbij laten. Hè? Ja? Muchas gracias, de verdad, muchísimas gracias. Oye, tu cara me suena. Ah, claro, de la Escuela Oficial de Idiomas, claro, de la clase de abajo. Sí, del Koeman. ¿Y? El Koeman del Barça. Ah, no, es que yo de fútbol no. ¿Me quieres firmar un autógrafo, por favor? Koeman, ¿te acuerdas del gol de Wembley? El gol de Wembley. Home, és que en Koeman sempre és providencial. Vostè creu que jo tinc cara de turc? En tot cas, cap de turc. Gràcies, templat. Això és el millor souvenir que he pogut trobar pel meu xiquet, eh? És guapo, eh? La veritat és que és guapíssim, però jo me l'imaginava més gran. Adéu! Adéu, Koeman! Visca el Barça! ¡Barça! ¡Barça! Nada, ¿eh? No? Mañana tendremos que pasar por su casa, ya está. Per casa de qui? ¿De quién va a ser? Del tío Benito. Ostres, però no pot ser, si jo he quedat amb en Robert i la Fina que... He dicho que iremos a ver a tu tío Benito. Y punto. Marichel, oye, que nosotros mañana iremos a ver a mi hermano, ¿eh? ¿Pero que tienes un germà aquí? Sí, aunque la verdad es que es como si no lo tuviera. Hace 20 años que no le veo. Y de ilusión, ¿no? Sí. Sí, és un quién sabe dónde. La veritat és que no fa cap mena de gràcia ensenyar-vos això, senyora Míria. Però hem de migrar. Sí. Doncs aquí estan. Aquestes senyoretes es col·loquen aquí, en aquestes vitrines, perquè d'aquesta manera s'estalvien les molèsties d'estar en una cantonada. És fora, eh? I no sé,
No sé, crec que ja està tot vist i podem anar a un altre cantó. Aquesta és fantàstic, això, perquè és que tens el gènere aquí exposat i tu tries el que vols. Hauria d'haver una llista de preus per això. A lo millor estan de rebaixa. Mira, a veure, calla. Mira, l'oferta de la setmana és això. Oh, quina angúnia. Tot el dia exposades a un aparador, com si fos una carnisseria. Jo no sé com us pot fer tanta gràcia. Home, semblen peixos aquí dintre, no ho sé. Fa puntes al coixí! Sí, putes, el coixí. Ja n'hi ha prou, Miquel? Això ja passa de mida. Va, col·loqueu-vos aquí el vidre, va, que us gravo. Fa cap mena de gràcia. Ah, i quan tenen un client, què fan? Corre la cortina, no, suposo. Ben bona que està, aquesta, Si fos solter, no m'ho pensaries. Què diu? Jo pagar per fer l'amor? Ni borratxo. Escolta, d'una manera o d'una altra sempre s'acaba pagant. Però què dius? Què dius, tu, que sempre s'acaba pagant? Home, no sé, vull dir que d'una manera o d'una altra l'amor sempre es paga, no? Ah, sí? Doncs a mi ningú mai m'ha pagat un duro. Més aviat tot el contrari, ara que hi penso. Ni a mi, nena. Es veu que nosaltres som de les que ho fem gratis. Serà tant. No Què serà... no serà tant, no serà tant? A veure, quants quiquis devem haver fet? Moltíssims. Sí, però ara potser no és el moment de parlar. I mira, si te'ls hagués de cobrar tots, no em podries pagar ni amb tots els diners de la caixa, maco. D'acord, molt bé, però vols fer... Ens vam conèixer quan tenia 18 anys i ara ja en tinc 22. Ai, que joves que sou, fills. Que joves. I en aquests 4 anys, almenys ho hem fet un cop al dia. O no? Per favor, Durant 4 anys, un cop al dia? No, dic mentida. Al començament molt més, 2 o 3. Mai no en tenies prou? 2 o 3? Que has sentit això, Miquel? Oh, com han canviat les coses, No tant. No tant, mira, més val que callis. Amb el meu primer marit, que en pau descansi, fins la primera nit de noces, res de res. I després, no gaire cosa, no et pensis. No, és que patia d'asma, saps, pobre. A veure, 365 dies per 4 anys fa 1.460. Mira que tinc calculadora fina. A veure, 1.460, una mitjana d'1 o 2... Ei. 1 o 2. Perquè canvia molt, d'1 a 2. Un i mig, posa-li un i mig. Com? No, a mig? Escolta, jo mai t'he deixat a mig. Escolta, tu, que és per calcular, aviam. Ah, 1.460 per 1 i mig fa un total 2.190. 90... Coits. Polvos, família. Avui els homes en diuen polvos. 2.190 quiquis per... Quan deu cobrar una noia d'aquestes? No ho sé. 10.000 pessetes? Apa, que dius, molt menys. Ah, sí? I tu com ho saps? No sé, dic jo, no sé, exactament. Quan deu cobrar una noia d'aquestes, Miquel? Com vols que ho sàpiga, reina Que no meva? ets tan savi, i ara no saps això? Per favor, que sembla que estiguem fent el precio justo aquí. Espereu-me un moment. On va? Fina, què fa? Anavo. Segur que guanyem el concurs de la tele. Ai, quina poca vergonya que fa. Però quina passada! Ara em sap un greu no haver vingut amb vosaltres. Escolta, jo et vaig avisar, però tu te'n vas voler anar a un no sé quin concert de rock que tenia. Fina, que valenta. No et va fer por entrar? No, gens ni mica. Era molt maca, la noia. Oh, de veritat, era molt maca. Que potser esperes que protesti. Doncs mira, no et penso donar aquest gust. És veritat, era molt maca. Què? Una pasta. Sí? A veure, 70 florins per fer l'amor normalment i 100 per fer-lo de l'altra manera que ja m'enteneu, no? Escolta, quan està el florí? Ah, 70.
A veure, però això deuen ser preus d'Holanda, perquè a Espanya segur que són els altres preus. Escolta, tot això com ho saps? No sé, és de lògica. La lògica... Fem preus d'Unió Europea i arrodonint servei surt per unes 5.000 pessetes. Ah, i els extras no te'ls cobro. Oh, gràcies, és un detall, Ei, fina. Et surten 10.950.000 pessetes! Ja ho saps, em deus 11 milions de pessetes. Sí, jo, de què mirem? Ah, no deies que sempre s'acaba pagant? Oh, clar, mira que bé, jo què? Jo t'ho faig de gratis, jo no cobro, o què? Parece que es por aquí. A ver. Sí. Sí. 64 euros. Home, però si igual ni se'n recorda del tu i fem un ridícul espantós. La gente normal no se olvida de sus hermanas así como así. Ja, goedemorgen. Betty, soy yo, la Trini. El Benito. Benito? Oh, sí, t'ho deies. Soriano. Begrijp je niet. Ik denk dat u hier vergeten. Ja. Ah, pues no. Si es que todas estas calles son iguales. No, si és que encara tornarem a fer el ridícul, home, ja veuràs. Es aquí. Hola, ¿Benito Soriano vive aquí? Ja. ¿Y le puedes avisar? Papa, ik ga hem maar mee voor jou. Benito, ¿Ya? ¿ya no conoces a tu hermana? Trinita. José María, ¿qué hacéis aquí? ¡Pero qué alegría! ¡Qué sorpresa! ¡Ay, Benito! Trinita. José María, ¿cuántos años? 20 anys, quasi res, des de nuestra boda. Este es nuestro hijo, José María. ¿Cómo has crecido? Mi primo, ¿no? No. ¡Tu sobrino! Mi sobrino. ¿Es que ya no te acuerdas de hablar español o qué? Mira, Trini, Betty, mi señora. Hola, Trini, Betty. mi hermana. Ya te conozco por las fotos de la boda. Foto's, maar ik ben wel wat dikker geworden in die tussentijd. Dice que está más gorda ahora. Sí, todos estamos más gordos. Y mira yo, descapotable. Calaco. Oye, y estos deben ser mis sobrinos, ¿no? Pero qué guapos que son, por el amor de Dios. Y esta niña preciosa, qué ojos de gitanilla. Ay, es igual que la tía Consuelo. Wat zegt ze? ¿Por qué no entráis? Estamos comiendo. ¿Queréis comer? Va, tan d'hora, pero si acabamos de desayunar. Desayunar tan tarde, ¿eh? Para ti. A la entrada. Ay, Benito, un pequeñito y cabezón. ¿Cómo no has llamado antes? ¿Llamar? Ay, si te cuento, Benito. Me encanta Van Gogh. Este està en pòster en la botiga de l'entrada, però molt millor, més gran i amb més color. Quedaria molt bonic el recibidor, no? No sé. Ai, jo trobo que Van Gogh està molt vist per un rebedor. Vols dir? Encara fos una casa fora. ¿Sabes qué quedaría muy bueno para un recibidor? Toulouse-Lautrec. El Toulouse-Lautrec el prefereix per la biblioteca. A més, a Holanda el que toca és comprar Van Goghs. Són 10 euros amb la professora de català i 6 amb l'alumne d'ET. Què, quants en portes? Un moment. 6, 7, 9, 10, 18... No està malament. Aviam. No està malament? Aquesta misèria no està malament? Mira, va. Escolta, jo estic per la qualitat, no per la quantitat. Doncs amb la gràcia que li poses no m'estranya. Per favor, tindrem casa amb un desconegut i amb aquesta cara de boig. Boig? Com una cabra. Diu que es va tallar una orella perquè no va vendre un sol quadre en tota la seva vida, la pobra. Sí? Ah, i em deixava la nit aquella del Banc de Menorca. O sigui, 11.234.000 pessetes. Apunta. Escolta, i aquesta nit què em fiaràs? Ja veurem. Ja ho veurem. Sí, nenes, en vida va patir molt. Que no heu vist la pel·lícula? No. Del Kirk Douglas. Preciosa. Esto sí que lo echo de menos. No me extraña. Wat is er? Willen jullie aan niet? Dat is beter. Benito, dat is je derde plat al. Dit
veel te zwaar, dat eten. Oye, ¿qué pasa con el vino? Que estoy aquí seco. Venga, vino. ¿Y la tajá cómo coño no habéis traído un poquito de tajá? Atajá para cuando vuelvas al pueblo, Benito. El pueblo. ¿Todavía los mozos siguen rondando las mozas? ¿Qué va? Ahora tienen la discoteca de la carretera. ¿Sabes dónde estaba el matadero? Sí, en lo de la Leonor. Eso es. Pues han puesto una discoteca ahí exquisita. Por fiestas se pone aquello que no veas. Nosotros vamos cada año. Matrícules de Barcelona, així. Mama, mag ik een broodje met kaas voor mezelf klaarmaken? Ja, ga maar lieverd. ¿Sabes que el tío Serapio se vende la casa? La casa, nuestra casa. ¿Por cuánto la vende? No tengo ni idea. No sé. Oye, ¿por qué no le escribes o le llamas por teléfono? ¿Por teléfono? ¿El tío Serapio tiene teléfono? ¡No! Teléfono y fax y aire acondicionado en el tractor. Oye, podemos llamarle por teléfono ahora mismo. Vale. ¿Puedo? Venga, sí. Betty, permiso. Buena idea. Venga. Tendrás que pedir línea a la centralita de San Jacinto. ¿Qué centralita ni qué porras, Benito? Que ya somos europeos. Tracks. Què és això de la centralita? És una cosa que hi havia abans. ¿El Serapio? Sí. El tío Serapio. Quería hablar con el tío Serapio. Soy yo, el Beni. El Benito de la Trini, sí. ¿No se acuerda usted de mí? ¿Cómo no se va a acordar de él si era como un padre para nosotros? Tío Serapio, cuánto me alegra oír su voz. No, ¿qué más? Estoy aquí en Holanda. Parece que está aquí al lado. Claro. Sí, tío. Ahora soy holandés, me cago en la... Sí. Cuatro ojos tiene el puente, yo tengo tres solamente, dos de ellos para mirarte y otro para hacer de vientre. Wat is dat? Wat betekent dat? De ogen van de brug Nee, betekent... sorry, zingen, zingen. Zingen? Oh, zingen. Eens kijken. Vier ogen van de brug! Straks zal ik het vertalen. En fin, que vivís estupendamente y que ya está, que es que te quedas aquí. Tío Benito, ¿y en 30 años no has pensado nunca en volver? Muchas veces, sobre todo al principio. Lo que pasa es que no tenía un duro. ¿Qué pasa, que os trataban mal? ¿Quién? Los holandeses no. Es buena gente. Bueno, la verdad es que los pasé muy putos al principio hasta que conocí a Betty. Piensa que esto se llenó de españolitos que no entendíamos nada y andábamos por ahí como borregos. Dat is eigenlijk net als met die met die Marokkanen momenteel in Spanje. Es verdad, el otro día lo vimos por la televisión. En España se está pasando exactamente lo mismo. ¿De qué? El problema con los inmigrantes marroquinos. Ah, sí, es una pasada. En Palamos está lleno de negros intentando vender alfombras en pleno verano. Ya, vas a comparar, no tiene nada que ver una cosa con otra. Pues entre uno cualquiera de esos negros y los españolitos que venimos a Holanda pidiendo trabajo a gritos solo hay una diferencia. Que ahora tenemos la televisión para enseñarnos que cuando tenemos hambre todos tenemos la misma cara de delincuentes. Vroeger was Spanje net Afrika voor ons. Betty tiene razón. Los españoles tienen muy mala memoria, ¿eh? Cuando yo llegué aquí en los años 60 a África, empezaban los Pirineos. Tienes raó con San. Bueno, tío Benito, pero yo lo que quería decir... ¿Pero por qué no nos habías dicho nunca nada, Benito? ¿Y qué querías que te dijera? Oh. Querida Trini, estoy muy bien, trabajo 16 horas diarias y comparto un piso enano con 20 más. En fin. Un poquito de coñac, vamos a olvidar Pues sí. las tristezas. Yo café, que la que Betty ya está. estamos todos muy Molt bien, bé. gracias a Dios. Pues sí. Los holandeses, mejor dicho, las holandesas, se portaron muy bien y yo ahora soy holandés. Ahora no, ahora todos somos europeos. Yo, pues sí, las moscas, soy holandés. Ostres, els emigrants d'aquella època tenien uns nassos. Gana tenia. Sí, jo recordo que quan jo anava a escola ens ensenyaven que la principal entrada de diners a Espanya precisament eren els diners que enviaven els emigrants. Més d'1 milió se'n van anar. Sortir de l'estranger per fer de turista és molt bonic, però per fer d'emigrant o d'exiliat és molt dur. Pero Trini, ¿estás plorando? Tú dirás. 20 años sin ver a mi hermano y a saber cuándo nos volvemos a ver. Igual ya somos viejos. Oh, pare, la dona, que potser venen aquest estiu. Desde luego la vida es corta.
Pero asquerosa, ¿eh? Escolta, si voleu, deixa'm estar. No, sigue. Ya puedes pasar. Doncs a mi me nissen 5 milions pelaets. Ai, no, espera. Que per falles de fa 2 anys amb el Rafa va ser impressionant. Doncs jo passo dels 100 milions. Sí, nenes, és com una malaltia, no pararia mai. Ya te lo recordaré esto. I a tu, Ampariu, què et deuen els homes? 170.000 pessetes. Oh, quina misèria, nena. Potser que t'ho facis mirar per un qui entengui. Ai, la pobre. Ei, vinga, va, espavileu-vos, que l'autocar està a punt de sortir, vinga. Escolta, Meritxell, volia demanar-te. Escolteu, els petons a quan es cobren? Bueno, Trene. Hasta la vista. Te espero para las fiestas del pueblo y no me falles, ¿eh? No sé si iré, me da miedo. ¿Miedo de qué? Benito. Ahora soy extranjero. Serás tonto. En fin, si este año compramos la caravana que todos los años decimos que vamos a comprar, bajaremos a ver. Bueno, pues yo por si las moscas voy preparando la tajá. Senyors d'Olofeu, perdonin, però tothom s'està esperant a l'autocar, hauríem de marxar. Sí. Un minut, eh? Un minut. Trini? Y esta niña, es que es preciosa, no me canso de decirlo. Ja te l'emportaries, Trini? Es igualita que su tía Consuelo. Toma, a ver si te gusta. Esta medalla era de ella. Toma, de tu tía Trini. Dankjewel, tante. Papa, zeg haar dat ik in Barcelona ben gaan studeren als ik iets ouder ben. Muy bien, dice que cuando sea mayor irá a Barcelona a estudiar. Catalán. Porque no te pase nada, díselo. Bé, això és tot el que hi ha d'Holanda. Va, qui vol una mica de cava? A las penas, ponelas. Ahí se Gracias. Home, una copeta. I què? Has acabat pagant, tu? Ui, no, encara me les deu, però jo segueixo apuntant. Escolta, que em podries passar aquella llista de preus? No, és per una amiga meva, saps? No pateixis. Per cert, Ampariu, com et van els ingressos? Quan et deuen els hòmens? Ai, va molt bé. Des del viatge que m'he posat al dia. Actualment els homes en deuen 8 milions i pico. 8 milions? Amb l'IVA inclòs, esclar. Després m'explicaràs quan fas aquestes hores extres, eh? Ei, vinga, va. Quin va ser el següent país? Itàlia! No, cariño, perdona. Fue Dinamarca. Sí, Dinamarca, no me'n recordava. Dinamarca va ser massa. Holandesos, tulipans i entremig de molins de vent, vaques de la bona llet, terra plana dins de la mar, noies a l'aparador, bicicletes amunt i avall. Amsterdam té un port famós i uns canals molt importants. Ara sona el carrusel, queden provos a d'emplàs. Tot és molt clàssic i tot és modern, la Philips Company marxa a tot gas.